Ja? Ara, va. Veieu que hem quedat que el divisor sempre havia de ser més petit? Sí? Doncs a veure, aquí què és més petit, 5 o 1? Ui, doncs no anem bé. Doncs què faig? Demano ajuda a la xifra del costat i en comptes de l'1 corono el 10. Vale? Llavors busco un número de la taula del 5 que s'apropi a 10 o sigui 10. És clar, el 2. 5 per 2, 10. Vale, aquí faig la resta. De 10 arriba a 10, 0. Corono aquest que no li havia dit res, el baixo i el poso aquí a la vora. Número de la taula del 5 que doni 0, doncs 0. 5 per 0, 0 i 0. Aquí, a veure quants n'he de coronar primer, sí o no 2. Què és més gran, el 3 o el 5? El 5. Doncs vale, aquí només n'he de coronar el 5. Busco un número de la taula del 3 que em doni 5 o s'hi acosti. 1. Molt bé. 3 per 1, 3. El poso aquí, el resto. De 3 arriba a 5, 2. Poso el 2 aquí i ara vaig a coronar la xifra següent, que és l'1. La corono i la baixo fins a la vora del 2. I ara he de buscar a la taula del 3 un número que em doni 21. Que ja l'heu trobat? El 7, molt bé, Marc. 7 per 3, 21. Poso el 21 aquí, el resto de 21 arriba a 21, 0, patatero. I ara em falta coronar l'última xifra, que és el 3. I moc, la baixo, poso aquí i busco un número de la taula del 3 que em doni 3. Algú l'ha trobat? A veure si m'ho ensenyeu amb la mà. Vale. El Marc, vale. L'1. 1 per 3 és 3. Poso el 3 aquí, Maria, que te'l vas deixar, resto, i de 3 a 3, 0. I ja està. Vale? Molt bé. Llavors, borrar-lo los dibujos. Vinga. Ara aquí anem a veure com hem de coronar els números per fer la divisió. Que hem quedat que el divisor sempre ha de ser una mica més gran. Aquí què tinc? Què és més gran, 9 o 7? El 9. Doncs què faig? N'he de coronar 1 o 2? A veure aquests dits, ensenyeu-me si corono 1 o 2. Vale, molt bé, David. Doncs en corono 2. Espera't, que m'agradava dibuixar-ho. Vale. Aquí 2. I quan hagi fet tot el que hagi de fer, després ja coronaré el 0. Ara anem més avall. Anem avall. Aquí m'ho podeu ensenyar amb els dits, que m'ha agradat això dels dits. Què corono? 74 o 7? Què corono, el 7? Vale. Per què? Qui és més gran, el 5 o el 7? Vale. Doncs ja ho tinc bé, corono el 7. Aquí, 415 dividit entre 8. El divisor és 8. I el dividend comença per 4. Qui és més gran, el 8 o el 4? Vale. Què he de coronar, 1 o 2? Dues xifres o una? Vale, doncs veus? 4 i 1. Aquí, 92 entre 7. Què he de coronar, el 9 o el 9 i el 2? El 9, perquè ja és més gran que el divisor. Aquí, 41.312. Què és més gran, el divisor o el primer número del dividend? Quants n'he de coronar? 1 o 2? Vale, doncs ja està. I quan són iguals? Doncs quan són iguals només en corono 1. Perquè sí que hi ha un número de la taula del 5 que em doni 5, que sí? Tothom ho té clar, això?
Estupendo. Doncs si ara vols obrir Senent i si algú vol preguntar, pregunta. Sí, deixa de compartir. És que no... O si algú té preguntes... Sí.